Unitat 9, exercici 7. Al servei de la història. Els cronistes, entre les excel·lències valencianes i Ptolemeu. Rafael Martí de Viciana, 1502-1582, era un aristòcrata nascut a Borriana que no pogué acabar els estudis de dret. El seu avi havia estat lloctinent del governador del riu d'Uixó en Sa i un oncle, Ramston, intervingué com a repressor de la Germania. El pare del nostre personatge moria a mans dels agermanats, cosa que explica que el fill dediqués el llibre quart de la seva història a relatar la Guerra de les Germanies, durant 1982. Una vida gris de notari i escrivà, carregat de fills i síndic a les Corts, no li va impedir recórrer el país per documentar-se i cercar ajuts o estrenes per publicar una obra que li havia costat més de 40 anys de faena i no pocs disgusts. Tot i l'exaltada defensa de la llengua, 1574, Viciana va traduir la història al castellà per lliurar-la a la impremta. El mateix faria, anys més tard, 1595, un seguidor, el mallorquí Joan. La crònica de la ínclita i coronada ciutat de València i de su reino fou editada amb considerable desordre i malauradament no ens n'ha pervingut cap exemplar de la primera part, 1564, que devia contenir la descripció topogràfica de la ciutat i possiblement del país. El segon llibre, incomplet, publicat també el 1564, es dedica a les famílies nobiliàries i el seu rànquing amb una certa dosi de geografia en tractar de les possessions, les rendes, els conreus i els vassalls. El tercer llibre, 1563, recorre la història de 22 ciutats i viles reials, com també dels convents i monestirs fundats pel rei. Tot plegat exigeix una regular informació geogràfica. Podem avançar, malgrat la pèrdua del primer llibre, que Viciana és el cronista que mostra més esperit geogràfic i l'únic que aporta plànols urbans més o menys esquemàtics.